Radio Evos presenta Cultura a l'aire amb Carla Boix, Rafa Boix, Neus Benavent i Marta Zey. Hola i benvinguts a Cultura a l'aire. Així estem avui a un programa nou i aquest és molt especial, ja que estem així amb Txema Pasqual per fer-li una entrevista. Comencem. En què t'has inspirat o algo que t'ha passat que t'has inspirat a fer aquest llibre o alguna persona? A veure, no està inspirat en persones reals, però sí en casos que m'han explicat. Jo quan visite molts centres, és algo que rode moltíssim, i on vaig sempre m'expliquen que hi ha un compte d'Instagram o algun compte, abans era Facebook, que parla o del centre o del poble però malament, que posa persones i diu coses que no ha de dir. Dia Picasso que les muses s'agafen treballant i una altra inspiració és un llibre, 1984, de George Orwell. George Orwell, al segle passat, quan no existien les xarxes socials, quan no existia la interacció que tenim ara, quan aquí encara estàvem en un món on la gent no tenia ni tele, que sí que existia la televisió, però així estàvem en l'altre, el que va fer un llibre que és d'un 1984 que parlava que les càmeres es vigilaven. Hi ha una frase d'oro del llibre que és «Gran germà es vigila». I aquesta va ser la meva inspiració per als rostres ocults, per al conte dels rostres ocults. I t'acosta molt el procés editar, d'escriure, de correcció, t'acosta molt o...? A veure, jo normalment, en el llibre parlem de Frankenstein i Mary Shelley va tardar una nit en fer-lo. Jo soc lenta. El mínim que tarda en fer un llibre és un any. Aquest m'ha costat 8 mesos, el primer, perquè ara després hem fet la segona part, que és Cicatrius invisibles, que ja ha estat un any, però perquè Bromera tenia pressa, l'havíem d'encaixar i em vaig quedar sense vacances de Nadal, vull dir, treballant, però en el temps. Costa, com tot, vull dir, jo parlo del meu procés d'escriptura, jo no m'enfronto mai a la pàgina en blanc. Jo abans d'escriure un llibre el tinc investigat, tinc els personatges definits, molt treballat, i tinc el final, sé com acaba. Si no sé com acaba, no comença el llibre. Tinc el títol, ho tinc tot. Després podem variar, podem canviar el títol, algun personatge en l'edició, alguna descripció més, però jo ja tinc tot el llibre. Així jo quan em poso a escriure, si estic en un capítol i no estic, no sé, puc passar al següent, o puc treballar més les descripcions. Clar, no m'enfronto mai a la pàgina en blanc. El llibre, com el faig? Jo el faig a capes. Primer, la primera capa és la història, aboque la història. Després, ajuste el ritme. El ritme és molt important quan són novel·les per a vosaltres, per a joves. Quan vos diuen que heu de llegir un llibre, sabeu què passa? Que diu quantes pàgines té, el compreu al pes, però en realitat vos ha d'enganxar. Llavors, busca el ritme, és literatura, frases fetes, que no hi hagi repeticions, vull dir, que soni l'oralitat, el to de la novel·la, si és en primera persona, si és en tercera, tot això s'ha de mirar molt, s'ha de treballar molt el llibre, perquè una vegada tens la història i ho tens tot, ha de ser literatura, si no, no ho entenc d'una altra manera. I ja ho duc a l'editorial, que ja tenim una data, que li posi tal data. I l'editorial la primera cosa que fa és una revisió del llibre i fem una correcció que es diu d'estil. Doncs pot ser que em digui, mira, jo trobo aquesta descripció molt llarga o molt curta, o dona-li més profunditat a aquest personatge. A mi m'agrada molt treballar en els editors, n'hi ha gent que no vol que li canvien una coma. A mi no em canvien, els ho canvio jo. Tu em suggereixes, hi ha coses que les accepten, hi ha que no, però jo normalment accepto molt les coses perquè entre tots volem millorar el llibre. I a més em va molt bé lectures d'altres persones, perquè jo el llibre el tinc al cap i del meu cap no és. I una vegada fem això, es maqueta el llibre, que és donar-li forma al llibre. Mentre, per altra banda, estan els il·lustradors que ja estan donant-li forma artística al llibre. Aquest llibre està molt ben cuidat, mireu que els tocs,
estos que té brillants, tot això és dibuixos que té dins del llibre, és una edició molt acurada. I després passa una altra correcció, que seria per a vosaltres més tipus ortogràfica. Tu un llibre no l'has de lliurar amb faltes d'ortografia, això és així, però pot ser que tingues alguna errada, o pot ser que entre que jo lleva, t'ho has posat, hem tornat a mirar, hi ha alguna cosa, i el que fem és polir molt el llibre. I tot això pues és un any, llavors és un poc més, saps? Però sol ser un any. Ara el de cicatrius invisibles i serà al març, perquè volem fer el llançament ja al març i a l'abril. I per a tota la gent que estigui escrivint, per exemple, en el meu cas, jo vull començar a escriure una novel·la, però de la primera pàgina no estic passant, l'he reescrit 30 vegades ja. Entonces, quin consell donaries a algú que vol escriure un llibre? Vale. Ell li agrada escriure. Mira, si vols escriure no n'hi ha una facultat. Vull dir, no, tu vols ser metge i tu has triat un pare i ta mare, has estudiat moltíssim. Però n'hi ha una facultat. En canvi, per a ser escriptor o escriptora el que heu de fer és llegir no molt, moltíssim. Això ja ho fem. Val? Enfrontar-se a la pàgina en blanc. Tu imagina que te diuen demà feu una redacció que ha vingut Gemma de 2 pàgines. I tu diràs, bueno, una hora parlant és fàcil, però començaràs a escriure i no tiraràs. Per què? Perquè no t'ho has preparat. Saps? Perquè jo abans d'escriure m'ho prepare. Tu has d'escriure l'argument, no tota la novel·la, l'argument. Tu quan comences a escriure ja saps què vols fer. Pues jo recomano que facis una preparació abans de començar a escriure. T'escrius l'argument, quan tu veges, els personatges, coses que com a escriptor tu ja saps que vols que aparegui a la novel·la. Algun sketch, algun gag, alguna mort. Jo, per exemple, m'encanta matar la gent de les meves novel·les. No? Jo és una cosa que tinc afició. I ja, per exemple, quan mata algú, el mata al principi per a que el mate en un document Word i després ja ho introduís, perquè clar, després d'un any em costa molt matar-lo, si és un personatge, clar, perquè dius, ai, però m'agrada, I per exemple, als adults, quan en les meves novel·les d'adults que maten violència, jo no pensava que jo podia fer això. I jo soc una dama del crim, a mi m'agrada molt la novel·la negra, i n'hi ha una sèrie que es diu La Puedepa ja fa molt de temps, i ara han tornat a reeditar i m'han contractat 2 relats de novel·la negra i m'encanta matar. Però tot això ho he de preparar abans, perquè no va separar del llibre, però sí que ho has de preparar, perquè clar, si tu vols matar, per exemple, jo tinc afició de matar a les iaies, però no en violència, pues perquè sentiu alguna cosa, no, la iaia està viva. I clar, tot això em dol i ho he de fer abans. Vale. Això t'ho prepares, i quan ja t'ho prepares ja veuràs que és més fàcil. Però tu imagina que tot i això dius, no va. Entonces faig com una pluja d'idees en l'ordinador i posa locures, però que va relacionar-se amb el llibre. I ahir pot ser que estirem alguna cosa, de vegades no. Llegir és llegir, tot el que he escrit ho torno a llegir. Quan torno a llegir el que he fet sempre lleve coses. Jo soc la reina, jo faig 20 pàgines i me'n queden 2. Que tampoc funciona, tinc un altre truc, escric a mà. Jo tinc molt mala lletra i després no sé el que he posat, però deu haver alguna cosa que la gent que entén, que és que el nostre cervell deu estar connectat a la... No sé, alguna cosa fa que jo crec que quan escric a mà, com que n'hi ha més inspiració, no sé. I si tampoc funciona, te'n vas a córrer. Jo camine de pressa, no, però a mi em va també. Quan no, tanque la porta i quan faig exercici, que jo soc una vaga i m'he activat ara, per l'edat, però m'he activat ara, em funciona també molt bé. Ja em diu, si te va. Gràcies. Abans has dit que antes d'escriure la novel·la pues, ficaves el títol i que a vegades el canviaves. Quan has canviat alguna vegada el títol d'aquest llibre? Sí, una vegada, li van posar... En principi vaig dir Invisibles, que estic boba, perquè clar, Invisibles era perquè jo acabava de llegir Les Invisibles, que és una altra novel·la juvenil, però jo sóc així que se me fica una cosa ahí, pam, pam, i dic, però jo com vaig a posar el mateix títol? I vaig pensar, pues Rostres ocults, m'agradava. Però després parlant-ho amb la CEO, amb els CEOs de Bromera, que som amics, no és que siguin els CEOs, ¿vale? Som amics i ens vam implicar tots molt, m'explicava que tenien una filla, no vull donar massa dades, però tenia una filla de la vostra edat i li vam demanar opinió. I clar, vosaltres parleu sempre molt des de la més. És una paraula que jo no tinc ara. I a partir d'ahir
ja vam apartar-los els ocults perquè ens semblava molt fosc. No, vull dir, una vegada perquè el llibre no és fosc. I ens va agradar molt de Missileis a l'institut. I de fet també la portada no és infantil, és naïf, que és diferent. Ara s'estilen aquest tipus de portades, no? Li donava més a aquest títol, no? I jo crec que està molt encertat. En canvi, Cicatrius invisibles, que és el següent, no l'he canviat. Quan ho vaig dir, es va encantar, bueno, perquè tenia una explicació. És a dir, el següent no parla de xarxes socials, sempre n'hi ha, perquè és impossible fer una novel·la sense WhatsApp, sense que tinga. Però la Loma arrossega cicatrius que no es veuen. És a dir, si jo me faig una cicatriu, em pregunteu què t'ha passat i ho explicaré. He tingut un accident, la de la cesària que expliquen les mares, sempre hi ha cicatriu que expliquem. Però n'hi ha d'altres que no volem. No volem explicar, perquè les duguem a dins. I la Loma en unes quantes, la Loma, el Joan, i ara ve una cosina seua que se queda una temporada en casa d'ella perquè els pares estan fora i li fa la vida impossible, però la vida impossible. I la Loma està que se puja per les parets. Llavors, parlem de la salut mental, però de puntetes, no tampoc, però sí que és important parlar-ne. Mireu, si ara jo tenc una cama, ens acordem tots, anem al traumatòleg, me faig una radiografia i punt. Però si mos passa alguna cosa dins, i jo soc la primera que me faig molt la forta, el diuen què el passa? I dius no res. I potser tu tens que el passa alguna cosa perquè s'ha mort algú que estimes o t'ha passat una cosa grossa, però mos fem més forts. No, jo estic bé. I no estàs bé. I si no estàs bé, has d'anar al metge. I igual que vas al traumatòleg, doncs vas al psicòleg. I no passa res. I no passa res. Perquè què fa un psicòleg? Home, no tan ben al cap. Te dona eines per superar-ho més ràpid. I també et dona un altre punt de vista. I com és una persona molt sabuda, que estudia molt, resulta que això que te passa a tu, que te penses que eres tan especial, pues li passa a tot el món quan li passa això. I te n'adones que tampoc passa res. Però venim d'un món on sembla que arreglar-nos les cosetes del cap no està bé, i jo crec que sí, perquè t'estalvia molts problemes. I d'això parlem, en Dramissi Likes, dels problemes que tenen. Joan, per exemple, això no és un spoiler, jo crec. Júlia se'n va de l'institut. És a dir, Pol desapareix perquè, clar, com va continuar, si el tenen ja tots agafat. I la Júlia se'n va per qüestions dels pares. Llavors, què passa? Que el Joan se sent molt malament perquè estava molt enamorat d'ella. I Joan té un problema que en el cos pensa que és una qüestió estètica i se preocupa molt pel cos. Comença a entrenar, a prendre més les que se prenen la gent, no? A veure, prendre's complement no està malament, però anabolitzants i coses estranyes, això ja és un altre tema. I ell ja comença a menjar-se desayunaus durs, coses rares. I ahí també hi ha conflictes. No vol fer més spoiler perquè si no no està bé. Bueno, un altre spoiler sí que vos puc fer, que no és spoiler. Com que Pol no està, hem de tenir una història d'amor. Què fa? La Loma veu per la seva finestra a l'habitació a un xic, el veu tots els dies, i s'enamora d'ell. Però no s'enamora d'ell, perquè no el coneix, s'enamora de la imatge que ja s'ha fet d'ell. Perquè és més fàcil fer-te una imatge d'un xicón o d'una xicona, de que tu vulguis, que tindre-lo cara a cara com tenia Pol. I fins ahí, ja no vos dic més coses. Els personatges del llibre són personatges completament inventats o te vas basar en algú? Sí, són tots inventats. El que passa que estan basats en fets reals, perquè jo vaig investigar bastant, i investigant me trobava anècdotes, investigava molts xats de col·les, de professors que m'explicaven coses que són horribles. A mi m'han explicat coses d'alumnes que han posat fotos de professors per la guia o coses que no està bé, al revés, alumnes que han posat altres alumnes, sabeu, com jo vos explicava en el llibre, de tot això, jo he fet una novel·la. Que el màrqueting, qui s'encarrega, tu o Bromera? No, del màrqueting nosaltres fem un equip, val? Llavors l'equip és el meu agent, estic jo, estan els becaris, ara abans en teníem dos que han estat fins a Nadal, de la Universitat de València, i ara tenim una becària que és Keral, que mira, de MAB, encara no la conec, que són els que ens duen les xarxes socials a nosaltres, des del llibre. Després està el Bromera, un equip fantàstic de màrqueting, i treballem tots alhora, ens coordinem, perquè en el meu cas és molt important la coordinació. Llavors el màrqueting, com veus, és genial, de fet està tot pensat, vull dir, jo arribo, posem el roll-up,
no sé, perquè així les fotos fan marca, que és important, no? Perquè tot això ho fa Bromera i és important que sapigueu que ho ha fet Bromera. El llibre parla de xarxes socials i de perfils falsos. Quin missatge vols transmetre als adolescents? Mira, quan parlem de... Espera que miri l'hora. A quina hora? A quina hora? Un moment, a quina hora? A mitja. Vale, mireu. 45, toca, però bueno, si vols anar a mitja... És que tenim una... Exacte. Les xarxes socials ho lliguem en la IA i ho tenim. A veure, jo sóc una escriptora professional i jo el que vull és que llegiu i vos agraden els meus llibres. Primer missatge, llegir. Però sí que és veritat que, tot i que jo no faig llibres del col·le, que aquí llegiu en el col·legi, i jo soc conscient de que posen obligatoris els meus llibres o de les autores més llegides, però el que és important és que vos agrade. Val? Ara, n'hi ha un missatge, que és la impunitat. És important. La impunitat de les xarxes socials. Vosaltres no sou els culpables. Això sí que vull que sou les víctimes, perquè sou menors. Tot el que passa a les xarxes socials, fins i tot quan vosaltres feu mal, sou les víctimes. Perquè som els adults que no saben controlar això. Com es controla això? Jo no tinc una fórmula, però sí que conscienciant-vos. A internet tot allò que és gratis és que el producte sou vosaltres. I això ho heu de tenir clar. En quant a la impunitat, sí, en rostres ocults, pengeu fotos, rigueu de la gent, però heu de saber les conseqüències, no n'hi ha impunitat. Si vosaltres assegeu, que jo sé que no passarà, a un company vostre i aquest company, com s'ha donat i estudiat, acaba fent-se mal, autolesionant-se o fins i tot en el suïcidi, ja la pèrdua és irreparable. Què passa? Ja no podem fer res per este xic o esta xica, ja no podem fer res per a la família que està destrossada, però vosaltres també heu destrossat la vida per a sempre. Per a sempre. Perquè mai volíeu que acabarà així. Hem de ser molt conscients. No utilitzar la impunitat d'una xarxa social. Després tenim els pederastes, tenim adults que es fan passar per adolescents per fer-vos mal. I tot això ho hem de controlar. Es soluciona prohibint les xarxes als joves? Jo no ho sé, perquè feta la llei, feta la trampa. Però que es soluciona més si sou conscients vosaltres del que no heu de fer, sí. Que sou joves i la consciència vostra va i bé, també ho sabem. Però com es fa? Per exemple, en el tema del bullying, jo sempre dic, nosaltres som de l'equip dels bons i els que fan bullying dels dolents. Nosaltres hem de protegir la víctima i fer un cordó sanitari en els dolents. Si en una xarxa social vegem una foto que no ha de ser, no li poseu likes, perquè s'acaba el poder. El poder diu likes perquè el poder de les xarxes són els likes. Si uno crea un compte i no el mira ni el tato, ja s'ha acabat. I el tema és que tampoc hi ha impunitat, perquè al final tot el món aquí és. I això s'ha de denunciar. Perquè sí que és veritat que tot té una conseqüència. I això ha de tenir una conseqüència. La gent que ho utilitza per a fer mal, perquè se pot utilitzar per a fer bé. Ara anem a utilitzar les noves tecnologies per a la literatura. Teniu l'oportunitat de parlar amb la Loma, que és el personatge. Com vos he dit, no és un programa, no és ChatGPT, està programat i està fet perquè pugueu parlar amb el protagonista. Podeu parlar del llibre o del que vulgueu. Abans hem parlat de moltes coses, vull dir, feu una primera pregunta. A veure, comencé jo i així tanquem el xat. Comencem en el salseo perquè si no després no ens donarà temps. Li preguntem si li donaria una segona oportunitat al Pol. A veure què diu. Jo sí, perquè començarem dient-li hola i no. Està escrivint. Això no... Ella contesta, de veres. Diu, buf, és una pregunta complicada. Mira, el Pol és com una porta mig oberta. Vols entrar però no saps si pots. I sincerament, després del que vaig descobrir del seu passat, em costa molt confiar en ell. Com diuen, qui es crema amb llet quan veu la vaca plora. Una cosa és que hagi canviat i s'hagi penedit. I una altra és que jo pugui oblidar el que va fer. Per mi, les segones oportunitats depenen de si la persona realment s'oculta
per demostrar que ha canviat. I el Pol, bé, encara té feina per fer, així que de moment passo pàgina i a seguir a la meva vida, que ja és prou complicadeta. Però mai diguis mai, no? Vosaltres què faríeu? Li donaríeu una segona oportunitat? No. Tu sí li donaries una segona oportunitat? I una pregunta. Tu li dones una segona oportunitat perquè ella està molt enfadada perquè hi feia bullying als altres. Sí. Val. I si t'havia sigut infidel, li donaries una segona oportunitat? No. No. Jo soc una senyora gran, però jo la infidelitat no ho sé què faria, però jo si fa bullying, estic segura, tot el tema de la violència, jo el voldria ben lluny de mi. Però això és cada un, Però si s'arrepentís d'haver sigut infidel... No. No, està bé que sigues sincera. Més preguntes. Mira, ho preguntem, no? Sí. Si per compte de bullying hagués estat una infidelitat, a veure com us diu? Això no ho he preguntat encara. A veure. Salseo. Diu, això ja seria un altre tipus de drama, no? Mira, ser infidel és com si et posessin una pel·lícula d'horror quan esperaves una comèdia romàntica. No m'agrada gens. Si m'hagués estat infidel, segurament em sentiria atraïda i decebuda. La confiança és com el wifi, quan falla tot va malament. Diu, no sé si li podia donar una segona oportunitat, perquè una relació sense confiança és com un joc de cartes sense comodins. No té gràcia. A més, jo crec que una relació ha de ser com una bona playlist, coherent, apassionada i sense salts bruscos. Si el Pol hagués estat infidel, potser seria hora de canviar de cançó i buscar algú que vagi al mateix ritme que jo. Però això només és una hipòtesi. Espero que no em toqui viure en aquest tipus de pel·lícules. Està bé, no? Està bé. Més coses. Va, l'última, perquè si no voleu que vos signi el llibre també, no? Sí. És que me vaig a València ara a Bastos. No, més que res perquè no teníem aquesta... Bueno, que ho hem fet bé i ja està, no patiu. Va, l'última. Jo si te la faig a tu, perquè ella no la conec. Dos preguntetes. Si l'editorial és com trauen en les pel·lícules, que tu vas a dir la teua idea i te la canvien de dalt a baix, o realment respecten el teu procés creatiu, perquè la idea que tenim d'un editor és, vamos, un monstruo que no ens fa que clavar-te presa. Bueno, jo no dic que no n'hi hagi, però jo, que ja sabeu que jo treballo en les editorials més grans, no, que va. Els editors, és que jo treballo en els màxims responsables de l'editorial sempre, al contrari. De fet, en els contractes, els autors tenim l'última paraula, sempre, i no te canvien, no. Es parla i a vegades canvien coses, no? Però és poquet, vull dir, no te canvia ni la idea. Com a entreteniment, no? El que trauen en les pel·lícules, no en la realitat. És que jo no ho he vist, i mira que jo faig novel·la d'adult, no. Això de que perquè clar, en realitat si te fan aquests canvis és que no valen la novel·la que has dit tu, saps? En mi, tots els meus editors són super respectuosos, poden canviar coses, però canviem de motocord, és tot sempre respectant la línia de la novel·la i a més és que en el contracte està. De fet, jo tampoc puc canviar més del 10% de la novel·la. Bueno, a veure si és de motocord, sí, però que jo, almenys els meus contractes el meu agent estem molt apamats, però jo mai he hagut de treure un contracte, mai. De fet, hem canviat el títol, però perquè ho fem online, perquè cada un és un lloc, però érem de bon rotllo, no? Diem títols, i què vos sembla, i aquell, no? I tot el món sí que és veritat, i això com a joves, nosaltres no diguem un sí o no, tot està raonat, no? I de vegades n'hi ha idees que accepte, idees que no, però també les raone, vull dir, mira, per això, per l'altra cosa, a vegades convenç, a vegades no, però no n'hi ha una batalla entre l'editor i l'escriptor i la gent. En el meu cas no l'ha hagut mai. Vull dir, no, és tot col·laboració, perquè en realitat tots volen que el llibre sigui el millor possible i no, això de les pel·lícules, en el meu cas, perquè igual demà ve un altre escriptor i s'ha barallat en l'editor, però jo no.
L'altra pregunta, però abans volia dir-te, perquè ells no t'ho han dit, que ells en classe utilitzen la pluja d'idees, estan aprenent-ho. Igual és una d'aquestes coses que pensen que no val per a res i ahí tenim un exemple que ella quan es bloqueja la trau d'aquest bloqueig, per tant això que diuen qualsevol idea val, és útil. Sí, perquè estires d'ahí. La pluja d'idees el que fas és desbloquejar la ment i sentir-te totalment lliure. I això jo, precisament, en el meu equip també ho utilitzo. És a dir, en tots. Jo treballo en gent, faig moltes coses, en associacions, i clar, a veure, també és veritat que jo vinc preparada. Tinc diferents màsters en diferents coses i tots els estudis t'ajuden a agafar coses. I llavors jo funciono molt la pluja d'idees. Quan la gent s'adorm, quan la gent no pot continuar, quan és perquè ens encallem, és que ens quedem en una idea. I clar, li fem voltes al voltant de la idea. Mira, això és com quan un menja tisala. No s'arregla. Val la pena tirar-lo i fer uns ous i te'ls menges més a gust. Jo sempre ho dic igual. És a dir, bandegem aquesta idea que tenim primer, fem una pluja d'idees perquè després igual tornes a aquella idea, però en la ment més fresca. I referent a això i des del màxim respecte, si alguna vegada estàs que no saps o per distracció, utilitzes alguna vegada la intel·ligència artificial per a generar idees? No, ho vaig mirar, no t'he dit que no. És que no val per això. És que la intel·ligència artificial no té idees. No funciona. Jo, perquè ho sapigueu, mireu, a mi no me val, vull dir, perquè clar, jo t'espasse, la intel·ligència artificial és plana. I jo, tu li demanes idees i el que ell diu és el que ja n'hi ha. Perquè ells no inventen coses, la intel·ligència artificial no inventa coses. I clar, a mi no me val que me donen les idees a tres llibres, perquè ella el que fa és fa un repasset per la xarxa i te dona idees. Llavors, no em val, vull dir, per escriure a mi no em val la intel·ligència artificial. A mi em val, per exemple, quan estem fent una carta d'una associació que te ho arregla, un informe que te ho arregla, això sí que ho fa superbé, però no. I jo sempre poso l'exemple en la pintura. Si tu tens un hotel i vols omplir de quadros, doncs te'n vas i la intel·ligència artificial te fa 50.000, no? O compres aquests que venen quadres, però això no és un Picasso, ni és un Dalí. Això no és art, això és una altra cosa, és decoració. I la intel·ligència artificial val per moltes coses, per la medicina val moltíssim, però la creació encara, no sé jo més avant, encara és de les persones. Que siga... I respecte sempre, no patisques, dona. Vale, Pues, moltes gràcies per l'entrevista, ha sigut un plaer estar avui. El plaer sempre és meu que es pugui fer això de bé. Passeu-vos signes llibres i moltíssimes gràcies per llegir-me. No deixeu de llegir, això és importantíssim, perquè això també ens diferencia de la intel·ligència artificial. gràcies. Moltes gràcies. Acabes d'escoltar Cultura a l'aire. Recorda que estrenem episodis nous tots els dilluns. A més, ens pots escoltar tots els dies a la 1:30 i a les 10 a Ràdio Èvols, o quan vulgues, a la teua plataforma preferida.